Nosaltres anem cap a la residència Les Vetes de Salt, estem parlant de la comarca del Gironès, perquè allà un cop a la setmana els avis hi fan dansa-teràpia, és a dir, teràpia en moviment, pràcticament. És un reportatge que ens recull la Rosó Feliu de Televisió de Girona, és aquest. Judit, esteu fent una sessió de dansa-teràpia. A veure, explica'm una mica en què consisteix. D'entrada el que fem és juntar-nos aquí en cercle, com veieu, perquè el cercle el que fa és que tinguin consciència de grup i que cadascú també tingui presència dins del grup. Ens movem, sortim una mica del que és el sedentarisme d'estar de vegades en una cadira de rodes, o no? Aquesta energia més tirant a baixa que hi ha normalment, de vegades a les residències, doncs és com remuntar-la cap amunt, amb la música, el moviment, l'alegria, el joc. Ells marquen el ritme, anem curant una miqueta tot el que és la psicomotricitat. En diferents materials també treballem diferents qualitats de moviment, de vegades una cosa més suau, de vegades una cosa més forta. Tinc comprovat en les sessions de dansa-teràpia que de vegades moviments que jo els hi demanaria de fer o que els hi proposaria de fer sense un element, els hi costaria més que si poso un element intermediari i com un joc, ells entren en aquell moviment que potser en principi no farien. Anem a petonejar-nos una mica. A veure, jo vinc cap aquí perquè veig que es canten totes les cançons. Els trossos que sabem, sí. Ara aquesta de Bésame Mucho, abans les sardanes. A vostè això de la música li agrada, eh? Molt, moltíssim. Alegre, distreu molt alegre, M'agrada. M'ha agradat molt sempre les sardanes, el ball, m'ha agradat tot. I què tal, doncs, poder fer aquestes sessions aquí a la residència? Perfecte. Per mi, perfecte. Segueixo bastant totes les activitats, M'agrada. Lo important és mantenir-se actiu i anar fent cosetes, no? Exacte, sí. No quedar parats, Sobretot no quedar parats, que no tinguis temps de pensar coses que et facin estar trist, ¿Qué tal la relación luego cuando salís de aquí? Bien, bien, pero con la señorita nos llevamos muy bien, como si fuéramos niños de colegio. ¿Estáis entretenidos, bailáis, cantáis? Contamos cosas de nuestra vida a ella, para que sepa más de nuestras cosas. Para conoceros un poco mejor. Sí, con los niños que tenemos, con lo que hacemos en la casa. Ara agafarem els globus i jugarem una mica a fer com un rondo de futbol. Doncs va, anem a treballar això i nosaltres ens acomiadem des d'aquí, des de la residència Les Vetes de Salt. Va, que no caigui terra, A veure-ho! Ara cap aquí una altra vegada. A veure? Molt bé! Fantàstic!